Si pensa en el futur, pensa en sequera, en gris, en contaminació. Hi ha futur? El projecte Mengem Sans ha consistit en aproximar el consum agroecològic a les famílies de l'Institut Emperador Carles de Barcelona. El projecte ha treballat mitjançant 3 eixos. El primer, l'educatiu, el segon, amb el grup de consum conscient de l'Institut, que ha impulsat la Comissió Verda i ha portat les cistelles agroecològiques a les famílies, i l'últim ha sigut una millora de l'hort del terrat del centre. Hem tingut l'oportunitat de fer un projecte que es diu Mengem Sans, juntament amb l'Assemblea de Cooperació per la Pau, amb l'objectiu de crear un grup de consum conscient en el qual ha participat tota la comunitat educativa. Per exemple, també la Comissió Verda de l'Institut, que ha fet de mà d'obra a l'hora de preparar les cistelles i també de lliurar-les. També han participat l'alumnat de quart d'ESO en la matèria d'ètica i han fet uns tallers d'economia social i solidària, d'economia feminista i d'economia circular, i un de comunicació inclusiva per difondre la iniciativa. Què ha representat per vosaltres fer les cistelles? Yo no sabía que ya había bledes rosas. Ya, tío, y están buenísimas. Pues yo no sabía que había huertos en Badalona. Va, vinga, que hem de repartir les cistelles. Aquest projecte per l'Institut ha representat que tots els cursos de l'ESO treballin valors molt importants de la nostra societat. Valors com ara són la sostenibilitat, el feminisme, l'alimentació sostenible. És a dir, tots aquests valors formen part del projecte educatiu de centre i són valors que a nosaltres ens agrada treballar d'una manera transversal en totes les matèries i també fent activitats concretes. La cámara graba cuando queráis. Hey yo, estamos aquí con las verduras, no las vas a ver duras, de hecho maduras, lo que hacemos aquí se come, no se va para la basura y gracias a eso apoyamos a toda la cultura.